sols, hereus del tron, els tres auguren una presta mort. La reina amaga els seus nadons, ha de fugir i esperar. Sonic Underground, Sonic Underground, s'ho van jurar, sa mare han de trobar. Els quinces creixen, van aprenent, lluitant per la llibertat, buscant sa mare, arribarà el moment que han esperat per restablir el seu regnat. Sonic Underground, Sonic Underground. Trobe a faltar els meus fills, però he d'esperar. Actuar massa prompte arruïnaria el seu destí. Van jurar que sa mare trobarà. Sonic Underground. El principi. Hi havia una època en la qual Robotròpolis era preciosa. Era una ciutat tranquil·la, coneguda com Mobotròpolis. Però just quan van néixer els meus fills, el malvat doctor Robotnik va usar la tecnologia de què disposava per transformar el nostre món tranquil en un lloc on regnava el terror. Com que els aristòcrates li donaven diners, Robotnik els va deixar estar. Però va robotitzar la gent del poble per convertir-los en esclaus. Va derrocar la nostra família reial i va posar preu als nostres caps. Aleshores, l'oracle de Delphius em va revelar una profecia. Un dia et reuniràs de nou amb els teus fills i junts formareu el Consell dels Quatre. I derrocareu Robotnik. Però això té un preu, Altesa. Perquè es poguera complir aquella profecia, jo havia d'abandonar els meus bebès. Has estudiat la lliçó, Mànic? Sí. I bé? Un segon. Un moment, on està la meua cartera? Ben fet, fill, eres un bon xicot i un gran estudiant, i com a premi... on les he posat? Creia que les havia... Estes baquetes són genials. Gràcies, Farrell. Agafa sempre el millor que trobes, xicot.
Sònia, no! Abaixa-s'hi immediatament. D'acord. Quin ensurt m'has donat, senyoreta? Ara ja puc eixir a jugar? Per descomptat, estimada. Vinga, Sonic, és l'hora del bany! No vull, no vull! Sonic, ja t'he dit que no pots córrer així per casa. Córrer sí, bany no. Bé, suposo que hauré de menjar-me jo sol totes aquelles salsitxes amb xili. És l'hora del bany. Sonic, corre tan de pressa com pugues a casa del tio Chuck. No et detingues i no mires cap arrere. Per què? I vosaltres què? Estarem bé, Sonic. Saps què vull veure ara? La cursa més ràpida que hagis fet mai. De veres? Vols veure com me'n vaig corrent? Clar que sí. Volem veure-ho. Et volem molt, fill. Ves-te'n, Sonic. Corre. Ciutadans, quedeu arrestats. Oh, no! No! Sonic! Tio Chuck! No patisques, tot anirà bé. Has d'anar a tota velocitat per travessar l'escut que ha col·locat Robotnik. Cap problema, tio Chuck. Tinc velocitat per donar i vendre. Això no t'ho discutisc. Però recorda que no podem deixar que Robotnik et veja. Ves en compte. Sí, però per què em dius això? Com és que he de ser tan cuidadós? Perquè si descobrís qui està destruint les seues fàbriques, no pararà de perseguir-te. Vinga, regalem-li una canya, Robotnik. Es diu donem-li canya, tio Chuck. Molt bé, xicot. Ves a espai, Sonic. Bona sort! Estat de l'escut? Escut preparat, senyor. Bé, activa'l. Si la resistència utilitza la seva arma secreta, es trobarà amb una gran sorpresa. No cal que ho facis, fillet. Si no travessa aquest camp de forces, Robotnik els posarà al voltant de totes les fàbriques, tio Chuck. No et preocupes, he estat practicant, he de fer-ho ja. Adeu! Prepareu-vos per al llançament. Els sensors de moviment detecten un objecte que s'aproxima ràpidament. I el radar? Està massa baix. Estic impacient. Una miqueta més de pressa! Quasi has arribat, Sonic. Dona-ho tot. No pense detindre'm només un poc més! Sí! Ha destruït el meu camp de força. No hi ha res tan ràpid. Què ha sigut això? Sí! Explosius! La fàbrica està a punt d'esclatar! Anem-nos-en d'ací! De pressa! Ves amb compte, tros de ferralla! L'anàlisi de l'arma secreta està acabat. Excel·lent! Informa'm. Els sensors indiquen que el subjecte és blau, senyor. Blau?
Això és tot? Sí, senyor. Li has pegat un bon colp. Robotnik no es recuperarà en una temporada. Aniré a veure si trobo un metge. No facis cap estupidesa mentre no estic així. Què? Qui? Ha arribat el moment, Sonic. Sí, clar que sí. Sonic, el teu destí t'espera. Doncs dis-li que s'espere fora, estic molt cansat. Això té una solució. Bon dia, Robotròpolis! Oh, si estic... estic despert. Com has fet això? I qui dimonis eres tu? Soc l'oracle de Delphius. El què de qui? No, clar, estic somiant. Caram, este somni és molt interessant. I ara que he captat la teua atenció, és hora que sàpies qui eres en realitat, Príncep Sonic. Príncep? Sí, Príncep Sonic, i no estàs sol en la teua missió. Ho sé, tinc mon tio i els lluitadors de la I llibertat. també tens un germà i una germana. Què? Passeu, caçadors de recompenses. Oh, senyor, gràcies per rebre'ns. Com podem ajudar sa altesa reial? Els seus desitjos són ordres per a mi. Demanem el que vulga. L'única cosa que vull de vosaltres és que em jureu lleialtat. Oh, gràcies, poderós entre els poderosos. Ens afalaga, però nosaltres som treballadors autònoms, senyor. Sí, som... treballem per compte propi. Silenci! D'ara en avant només treballeu per a mi. Però, senyor, tenim uns altres... Clar que potser és hora que fem algun canvi. Excel·lent! Sabia que ho veuríeu com jo. Esta és la nova arma secreta dels lluitadors de la llibertat. Vull que la trobeu i que la destruïu. Ho heu comprès bé? Deixeu a les nostres mans. O el que és el mateix, considere-la destruïda. Perdona per haver-te escopit el menjar. Uau, un germà i una germana, però on estan? Estan a prop, però per trobar-los has de cantar la cançó que hi ha dins del teu cor, jove eriçó blau. Un moment, espera, quina cançó? Per què no diu mai ningú el que vol dir? Dins del meu cor? Què vol dir això? Uau, mira el meu medalló! Note una absència, sé que em falta algú. Heu note a tota hora, n'estic ben segur. Una veueta em diu que allà fora hi ha algú més i que no he d'abandonar i buscar per tot arreu. Ho sé. Estarem tots junts molt prompte. Ho sé. Tornarem per fi a somriure. Ho sé. Res no ens podrà separar mai més. Ho sé. S'ha acabat esta foscor. Ho sé. Ens il·luminarà l'amor. Ho sé. La nostra història tindrà un bon final i ja no ens separarem.
Què ha sigut això? Què ha sigut això? Sé que estan a prop. Para la imatge i amplia-la. Com pot anar una cosa tan de pressa? Però frena quan xoca amb eixa cosa roja. Bé. D'ací en res trobarem la resposta, amic meu. Avança fins al punt de contacte, captura la imatge i amplia-la. Ahà, no és una màquina. Un eriçó? M'ha atacat un maleït eriçó! Sí, senyor. Vol que nosaltres... No, descartat. Però, sa grandesa... Descartat! Podrien ser ells, si ho són, la profecia. Robotnik, els teus dies de tirania estan comptats. Guàrdies! Has d'escoltar-me. Un dia la reina Alina i els seus 3 fills formaran el Consell dels 4. Eixe dia, el teu regne de tirania s'acabarà. Oh, i encara estan vius! Declararé la guerra a la resistència! He sentit eixe riff abans. Riff? Jo no sé en cap música. Ens veurem al cau. Mani, que estàs bé, xicot? Estic bé, Farrell. Fins després. Caram, Sònia, a quina classe de lloc ens has fet vindre? Calla, Barley. Estic segura que hi ha un club per ací i m'han dit que la música que passen és molt bona. Estic impacient per arribar-hi. Jo em sé eixa cançó. Quina cançó? Oh, fantàstic! M'arrossegues a les entranyes de la ciutat per escoltar música imaginària. Hi ha res millor? Porta si toqui amb tu? Sou genials! Qui sou, xicots? Som els teus germans. Ho som? Jo vos trauré d'ací. Ens veurem a la plaça d'ací a 2 hores. Agafeu-vos! Monitoro? Repetís les imatges. Fora! Busca els fills de la reina Alina. Reconeixement de retina. Processant. L'operació ha sigut molt eficient. Per sort per a vosaltres. Reconeixement de retina complet. I bé? Coincidència de retina confirmada en els 3 subjectes. Probabilitat 100%. Són ells. Fes una recerca creuada amb tots els ciutadans. Només una coincidència. Sònia tutelada per Lady Windermere. Busqueu la xica i Lady Windermere. Farrell! Farrell? Ciutadanes, queden arrestades. Amolleu-me, animalats! Corre, Sònia, corre! Ui, que bonica! Oh, no! Alto, ciutadana. Estás arrestada. I tenen mon tio, Chuck. Hem de trobar Lady Windermere. I Farrell. Teniu raó. Hem de rescatar-los. Heu sent, joves eriçons. Crec que heu fet massa tard.
Corren! No pot ser! És hora que exploreu els poders dels vostres medallons. Sempre m'he preguntat per què el tenia. Sí, i per què no m'agradava llevar-me'l? Esteu preparats per començar el viatge? Quin viatge? Hem de lluitar contra Robotnik. I per lluitar contra ell heu de fer este viatge de descobriment i d'unió. Els tres teniu poders. Ah, sí? Poders que necessitareu per completar la vostra recerca. Seguiu este mapa i recordeu, heu d'aprendre a treballar els tres junts. El destí de Mobius està a les vostres mans. Oh! I eixa qui era? Tenim un llarg viatge per davant. Vos ho explicaré de camí. M'he quedat sola. Això mai, germaneta.